Nom, Jaume Cortina. Partit, PSPB. Edat, 37 anys. Professió, tècnic superior d'animació sociocultural. És la primera vegada que encapçala la llista. Du 3 anys com a regidor. Bé, i continuem amb Jaume Cortina. Jaume Cortina, bona nit. Hola, bona nit. És el candidat del PSPB, de la Pobla de Vallbona. Efectivament. I, bueno, t'estrenes com a candidat. Sí, és la primera vegada que sóc el cap de llista. En les anteriors eleccions anava en la llista també, formava part de la candidatura, però enguany m'ha tocat a mi assumir la responsabilitat de ficar la cara al Partit Socialista de la Pobla i disputar unes eleccions que crec que enguany les podem guanyar i podem assumir el repte de canviar la Pobla des de l'alcaldia en l'Ajuntament. Però, bueno, en el 2007 la diferència va ser considerable, va ser pràcticament el doble de regidors, 10 el Partit Popular, 5 el PSPB-PSOE. Creu vostè, com a proper candidat, que li va passar factura la moció de censura i l'anterior govern? No, crec que no, perquè sí, efectivament, com has dit, l'any passat, en les anteriors eleccions, el Partit Popular va treure molts bons resultats a la Pobla, el Partit Socialista es va mantindre amb el que tenia, després d'haver passat per una moció de censura i haver estat 2 anys en l'equip de govern. Crec que en aquell moment, si havia de pagar-se alguna factura, ja se va pagar, però crec que la gent s'ha donat compte que el Partit Socialista té una forma de governar, que el Partit Socialista porta endavant molts projectes estant al cap de l'Ajuntament i que ara el Partit Popular, esta legislatura, estos anys, no ha sigut capaç de desenvolupar el seu programa electoral, ha deixat moltes promeses en el tinter, ha enganyat a la gent i per això la gent que sap molt bé el que vota enguany es donarà compte que el Partit Socialista és una opció possible per a que el canvi en la Pobla se done i que la Pobla siga un municipi de progrés i que continuï sent referència en la comarca. Quines actuacions del govern municipal o quines actuacions dutes a terme durant aquest mandat considera que s'han fet bé? Quines considera que vostès farien d'una altra manera? Sí, n'hi ha un bon grapat de situacions o d'actuacions que podríem parlar d'elles llarg, no és potser avui qüestió. No, perquè a més recordem que tenim 1 minut, els representants tenen 1 minut per a contestar les respostes. Jo voldria destacar actuacions que s'han dut a terme des de l'Ajuntament aprofitant els plans estatals, el Plan E, que fica en marxa el govern Zapatero. Han hagut dos plans, 2 anys, que han suposat una inversió per a l'Ajuntament de més de 5 milions d'euros. Esta inversió és destacable i encara que no se li pot atribuir directament a l'equip de govern del Partit Popular, perquè és una inversió que ve de l'Estat, però són projectes que han servit per al desenvolupament de la Pobla. Tal volta podríem dir que és l'única inversió que s'ha vingut fent durant aquesta legislatura. En quant a projectes que nosaltres faríem d'una altra manera, sens dubte hauríem de parlar de la piscina coberta. És un projecte emblemàtic per a la Pobla que porta el Partit Popular. Te queden 2 segonets. I, bueno, simplement dir que nosaltres no ho haguem fet com estan fent-ho ells. I precisament parlant dels plans, del plan Zapatero, del plan Confianza, dona la sensació de que, en aquest cas, les oposicions, en els municipis respectius no saben treure profit o no aconsegueixen treure profit de les inversions que es fan ahí. I m'agradaria una mica que valorares aquest tipus de plans en municipis com la Pobla. A veure, com he dit, són més de 5 milions els que han vingut de l'Estat central i aproximadament uns 2.800.000 del Plan Confianza. Per supost, això només se pot valorar positivament. Són molts diners per a un municipi com la Pobla de Vallbona, que té un pressupost de 16-15 milions d'euros, i en aquests 2 anys ha suposat moltes inversions que l'Ajuntament per el seu compte no les haguera pogut fer de ninguna manera. Possiblement nosaltres haguem fet les inversions d'una altra forma, haguem triat uns altres projectes. Projectes molt necessaris que s'han fet és una instal·lació de col·lectors generals per a les urbanitzacions de la zona nord que ho tenen pendent i això és necessari. I s'ha pressupost i s'obra la recolzem. Però altres obres les haguem fet d'una altra manera, com per exemple un carril bici que s'està executant en el plan E d'enguany, no l'haguem fet com estan fent-lo perquè s'està menjant zones d'aparcament, està estretant molt el carrer i això els veïns que viuen allí ho saben i veuen que no és una actuació adequada.
El que passa és que sembla que la culpa la tinga Zapatero que només s'ha fet que ficar els diners, mentre que el projecte l'ha desenvolupat el Partit Popular. Vostès, en els mitjans de comunicació, el PSPB de la Pobla ha denunciat en diverses ocasions el dèficit municipal, no? Però també pregunte, en un municipi com la Pobla, que ha crescut tant en els darrers anys i que requereix tants recursos humans i econòmics, és difícil, no? No créixer tant sense... A veure, no és difícil. És precisament la tasca, el repte dels polítics. És de fer les coses ben fetes. En la Pobla no s'han fet ben fetes. En la Pobla, en estos 4 anys, per primera vegada en la història, s'ha donat un dèficit municipal. És un ajuntament que ha anat evolucionant. Durant l'etapa socialista se li pega la volta al poble en unes inversions molt grans, en uns pressupostos molt ben desenvolupats, que a més donaren un marge positiu de 5 milions d'euros en les arques municipals. L'actuació d'aquesta legislatura del Partit Popular ha sigut dilapidar i ser remanent i, a més, per primera vegada, com he dit abans, crear un dèficit de 1.400.000 euros, que és una hipoteca per al pressupost, simplement per voler fer grans projectes, per desenvolupar una carrera política de lo que és l'alcaldessa a costa de realment desenvolupar el municipi. I això no és que siga difícil fer les coses, això és fer les coses malament. I de cara als propers 4 anys, quins serien els 3 projectes que el PSPB baralla com a imprescindibles per al municipi? Bé, el primer... Projectes, inversions, canvis de filosofia... Sí, propostes. Les nostres propostes, la primera i principal, la vam deixar a puntet per a ficar-la en marxa en 2007. En l'anterior legislatura, el Partit Socialista ficà en marxa el Pla Estratègic de la Pobla de Vallbona, he portat un exemplar per si voleu fullejar-lo, impulsat per l'Ajuntament i desenvolupat per la Facultat de Geografia i Història de la Universitat de València i amb la participació de tota la ciutadania. Se van fer moltes reunions, se van fer moltes preses de contacte amb la gent, enquestes, foros, i de tot aquest treball desenvolupat per l'equip de la Facultat de Geografia i Història se va confeccionar aquest pla estratègic. Nosaltres volem impulsar-lo perquè el PP el que ha vingut ha sigut ficar-lo en el calaix i a través de les propostes de la gent canviar la Pobla en el que la gent vol. I sobretot ficar en marxa la participació ciutadana, que és la gran assignatura pendent de la Pobla. I pel que fa a l'atur, perquè és una de les preocupacions, no? Des que vam obrir el Facebook i el correu electrònic d'este programa, la majoria de les preguntes han sigut destinades a l'atur, no? Quines mesures prendrien els alcaldes, quines mesures prendrien els portaveus respecte a l'atur? En aquest cas, la creació d'ocupació són competències autonòmiques i de l'Estat, però l'Ajuntament té moltes coses que fer. Com a l'administració més propera del poble, l'administració més propera a la gent, els responsables polítics hem d'estar al costat de la gent i intentar ficar la major solució als seus problemes. Actualment el major problema és la falta d'ocupació i l'Ajuntament té recursos, té possibilitats d'això compensar-ho. Una proposta concreta i molt clara que podríem ficar en marxa ja és hi ha uns terrenys suposadament per a la construcció d'un camp de golf que no sabem si algun dia s'acabarà de construir i aquests terrenys l'Ajuntament podria conveniar amb la promotora i ficar-los a l'abast de la ciutadania. Aleshores se podrien o bé constituir cooperatives o bé, en fi, buscar la fórmula corresponent per a que aquests camps se pogueren tornar a treballar. La Pobla ha sigut un poble agrícola tradicionalment i crec que això no s'ha de perdre. És una possibilitat. Una altra proposta ja no, perquè ja s'hem passat el temps. Jo volia preguntar, el Partit Popular governa pràcticament el 90% dels municipis del Camp de Túria, com a representant del Partit Socialista en la Pobla. No veu el panorama una mica desolador? No l'encoratja? Desolador en ningú cas. És difícil, però jo sóc amic dels reptes. Jo sempre he estat treballant en associacions de veïns, en associacions juvenils, he estat en júniors i m'agrada treballar en la gent. Pense que és un repte que el Partit Socialista aplega a les alcaldies del Camp de Túria per donar-li la volta a la comarca. N'hi ha molts municipis, com la Pobla és un exemple, que no poden continuar sent governats d'esta manera. La Pobla avui per avui no és sostenible.
De fet, el resultat econòmic que ha donat aquesta legislatura del Partit Popular és enfonsar l'Ajuntament, augmentar el deute i tindre aquest dèficit. Per tant, crec que la gent se dona compte de qui vol que tinga en el govern i crec que és possible que el Partit Socialista, tant en la Pobla com en la comarca, li doni la volta a aquests resultats amb el treball, amb la disposició personal, amb la proximitat. Jo crec que els alcaldes del Partit Popular, i en concret el de la Pobla, se tanquen en el seu despatx, no són accessibles a la gent, tenen una actitud autoritària i això és precisament el contrari del que jo represente. Jo represente la proximitat a la gent. Pues moltíssimes gràcies, Jaume Cortina, per haver vingut al nostre programa, per haver-nos explicat les seves opinions i que vagi tot molt bé. Moltes gràcies per haver-me convidat i a la vostra disposició. Gràcies, moltes gràcies. Bona nit.